Home, la primera és lluitar per l'abandonament i el fracàs escolar i, per tant, per millorar l'èxit educatiu. I aquí tots els esforços haurien d'anar en la mateixa direcció, que és, sobretot, donar prioritat a l'educació de les primeres edats i a la prevenció, i després personalitzar al màxim l'educació amb mitjans, amb metodologies, amb altres tipus d'organització. En segon lloc, dotar el sistema de més autonomia, d'una autonomia real de decisió, tant a nivell de centres, que anirà acompanyada d'una rendició de comptes. I per això necessitem una administració que realment es cregui l'autonomia i que alhora sigui una administració menys intervencionista en general. I en tercer lloc, l'altra prioritat és, per fer això, necessitem també una professió docent doncs, més formada, més exigent, amb més formació inicial i continuada de major qualitat. Aquestes serien per mi les tres prioritats principals, que no són fàcils, però que hauríem d'encaminar si volem un sistema educatiu que, a més, en un marc propi, com sembla que el futur també ens porta.